Bé, bon dia, amigues i amics. Com que la Cristina ja us ha explicat molt bé el nostre programa, jo m'estimaria més parlar-vos de matemàtiques, encara que sigui de lletres, de sensacions de la campanya i d'emocions. M'agradaria parlar-vos d'això. De matemàtiques perquè he estat fent unes divisions i els números que em surten són absolutament esfereïdors. Avui, quan ens n'anem a dormir, la gran banca espanyola, que inclou la catalana, haurà guanyat 35 milions i mig d'euros. Avui, demà, 35 milions i mig d'euros més, com cada dia, és la mitjana. Avui les grans corporacions elèctriques a Espanya hauran guanyat 11 milions d'euros, especialment amb les nuclears. És la mitjana dels darrers 2 anys. Avui a tot Espanya, les grans fortunes del país hauran evadit a paradisos fiscals 115 milions d'euros. És la mitjana dels que ens diuen els inspectors d'Hisenda. I a Catalunya, també avui, diuen els sindicats, les grans empreses dirigides per prohoms del país hauran defraudat a Hisenda 43 milions i mig d'euros. Però és que a Girona, avui, la mitjana ens diu que 10 persones més hauran perdut la feina i que 8 famílies s'hauran quedat sense casa. Avui potser al meu pare li diran que s'haurà d'esperar 4 mesos més del que ja porta per operar-se de cataractes. I sabeu de què parlen els candidats de Girona en els debats que hem anat tenint? De carreteres. De la Nacional 2, de l'autopista, de l'aeroport, de desdoblar, de carreteres, perquè segons ells milloraran l'economia encara que no importi destruir el territori. I jo els hi parlo de persones i em deixen per un il·luminat. I quan els parlo de les persones que estan a l'atur, els parlo també dels bancs. Dels bancs que no donen crèdit a les petites i mitjanes empreses perquè generin ocupació. Dels bancs que han tingut uns directius incompetents que han dilapidat milions d'euros de diner públic donats a canvi de res per tapar els seus forats. D'aquests mateixos bancs que han tallat el crèdit de milers de famílies sobreendeutades que perden dia a dia la seva casa mentre aquests directius es jubilen ostentosament amb les butxaques plenes. I quan els dic que hem de reclamar els pisos que tenen buits per fer habitatge social de lloguer i que si la banca privada no compleix la seva funció social de donar crèdit, hem de deixar de regalar-los ni un euro més i hem de crear una banca pública, sabeu què fan? Tornen a parlar de carreteres i em deixen per un il·luminat. Però jo insisteixo, per crear ocupació necessitem diners, però no diners de les retallades de les pensions, dels drets laborals, de la sanitat, de l'educació, que estan generant ara, aquest any, molts més aturats que fa un any, sinó les retallades dels que tenen les butxaques plenes. Del sistema financer que especula amb els nostres estalvis. De les centrals nuclears que contaminen i amenacen les nostres vides. De les grans empreses que estafen Hisenda cada dia. Dels amics rics i poderosos d'alguns polítics coneguts que amaguen les seves fortunes en una caixa suïssa. Que trist que és tornar-los a sentir a parlar de carreteres. I com m'agrada tornar a sentir-me il·luminat en aquest cas perquè sé que el que dic és el que està dient la gent del carrer. I ells es pensen que aquesta gent no escolta. Com no volem que la gent desconfiï d'aquests polítics quan fins i tot en els eslògans alguns diuen descaradament que el que ara toca és pensar en la cartera. En quina cartera, senyor Duran? En la de la pobra família que criminalitzeu perquè dieu que estafa 400 euros de la Pirmi? En quina cartera? El que de bo i millor té la democràcia, que és aconseguir drets per millorar la justícia social.
Doncs perquè els poders econòmics, els d'aquí i els de fora, no només s'han encarregat de desprestigiar volgudament el que és públic, sinó que han aconseguit que l'economia especulativa es faci la mestressa de les decisions polítiques. I perquè la corrupció d'alguns polítics a sou, ho ha empitjorat. I perquè la crisi que ells han provocat ha rematat la fe. Tenim una democràcia malalta. Votem, de moment. Guardem les formes. Però representem realment la ciutadania? Som realment la veu del poble? La nostra democràcia no té un problema de legitimitat quan no és capaç de donar satisfacció a les necessitats més bàsiques de la gent i de garantir-li els drets fonamentals. Quan a Girona hi ha 57.000 persones aturades, un de 4 infants està en risc de patir malnutrició o 2.900 famílies han perdut la casa el darrer any. Tenim una democràcia malalta i ens han volgut fer creure que la política és el problema. Però nosaltres diem que no. Potser alguns polítics són el problema, però la política forma part de la solució. Per això fem propostes valentes. I aquestes propostes el que pretenen és capgirar la situació, donar-li la volta com un mitjó, per canviar allò que els amos d'aquests polítics no volen que canviem, per assegurar que la democràcia segueixi sent el millor instrument contra l'opressió. Nosaltres proposem una democràcia més transparent, més participativa i més ètica en un país socialment més just i fiscalment més solidari. Hem de fer una crida a recuperar la política, perquè el que avui està en qüestió, ja s'ha dit per qui, és la confrontació entre política i mercat, o bé, entre més democràcia i més cartera. I per això necessitem una política diferent, però una política entesa com el poder de la gent. Mireu, jo m'estimo aquesta terra i no m'embolico amb la bandera catalana que em dic quan em llevo. I jo m'estimo aquesta terra perquè és l'herència dels meus pares i perquè és el bressol dels meus fills aquí a l'Empordà i perquè és la memòria del meu avi que va morir a l'Ebre defensant una república que apenas coneixia de tan jove com era. També me l'estimo pels seus colors i les seves olors. Heu vist el blau nítid de tramuntana? Heu vist la brillantor del Canigó els matins d'hivern? Jo la veig quan vaig a treballar. Heu vist els ocres de la Fageda o el verd somort de les Alberes? Heu sentit la celebró de la marinada a la platja? Però jo m'estimo sobretot aquesta terra per la seva gent. Per la gent que m'ha ensenyat a estimar, per la gent que m'ha ensenyat a aprendre, per la gent que vinguda de tot arreu m'ha ensenyat a comprendre i m'ha ensenyat a compartir, per la gent que durant molts anys i durant molts dies hem estat treballant colze a colze per aconseguir aquesta democràcia que tenim. Una sanitat universal, una educació pública de qualitat, unes pensions dignes, uns contractes laborals sense precarietat. I no podem permetre que uns miserables, hàbits de poder, especuladors sense límits, tirin per la finestra tot això que durant tants anys i tanta gent hem estat lluitant per aconseguir. No ho podem permetre. Jo crec que heu de fer una reflexió, amigues i amics, i us demano amb claredat el vostre vot per poder anar a Madrid a explicar això, a plantar cara a aquesta situació. I us asseguro una cosa, siguin quins siguin els resultats del dia 20, governi qui governi, trobareu en Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida una veu que plantarà cara i que seguirà sense callar. Moltes gràcies.